de peça per piano, que era, per cert, una de les que més escoltava a dins la biblioteca, on hi tenia una butaca i un sofà i els llibres predilectes i un equip de música amb una sonoritat fantàstica. Era en Bach, de vegades li deia Sant Joan Sebastià Bach. Per tant, moltes gràcies, després ho tornarem a sentir. Bé, també dono les gràcies a l'Agrícola per els detalls de Rigut, de voler recordar i homenatjar en Miquel Àngel Riera per allò tan gestat d'aquest poble que sap honorar els seus ciutadans que han destacat s'honora a si mateix. Si parlem de Miquel Àngel Riera, tindrem una tendència a fer una espècie de geografia, més que una biografia, perquè l'obra que ha deixat és tan bona que difícilment se pot baixar de parlar d'elogis. Però més que elogis intentarem dir coses que vos serveixin, perquè aquí hi ha un sector de gent que per qüestió d'edat l'han conegut, però potser algun no l'ha llegit. Hi ha alguns altres que per qüestió d'edat no l'han conegut o no l'han tractat massa i no sé si l'han llegit o no. I l'important d'un escriptor és, sense aquest dubte, que el llegeixi. Però perquè mos fèiem una idea, jo el que crec és que hi ha hagut tres personatges importantíssims a dins la història de Manacor, del nostre poble, que tots ells transcendeixen. Un va ser en Simó Tort, en Simó Ballester, que va organitzar la Revolta Forana 1450, va tenir una visió amplíssima de que eren unes reivindicacions socials que encara no s'havien produït enlloc i va liderar tota una illa per no dir mitjans de comunicació. L'altre va ser mossèn Alcover, sobretot en l'obra del diccionari, també tot l'altre que va fer, les rondalles i totes les traduccions i el plegat, però el diccionari d'en Alcover és impecable. I el tercer puntal seria en Miquel Àngel Riera, ja que utilitza una part de la feina de mossèn Alcover de reconstruir el llenguatge per fer ja literatura de creació amb un grau altíssim. Bé, jo vaig ser en seu, en Tomeu també ho va ser, i podem parlar d'ell, però jo crec que també hem de parlar un poc de la seva poesia. Tomeu parlarà més de la narrativa. Ara, com és possible que se pogués forjar un amocament? És possible perquè Manacor sempre ha estat un poble d'individualitats i aquestes individualitats ens coneixeu perfectament dins el terreny esportiu, que és molt més mediàtic que és literari, però és gent que s'ha proposat fer una cosa i han tingut la tenacitat i les condicions per fer-la. Però sobretot la tenacitat. Aconseguir les fites elevades és difícil. I jo crec que en Miquel Àngel us parlaré just un poc del seu caràcter, tenia manies, creences, principis, relacions personals, fins i tot un breu període polític, però bàsicament el que li va interessar a partir de quan va entrar en consciència va ser la seva llengua i la seva literatura. El seu caràcter era d'un home molt perfeccionista. Ell deia que era vago, per exemple, vaig veure que feia feina bé a la seva oficina o estava fent correccions o lectures, que és una manera de treballar. No ho era en absolut. Una part d'aquest caràcter pot ser venia purament per la genètica. L'altre pot ser per la formació de quan era petit, que ell va ser un dels nins de la guerra, de 6 anys quan va esclatar la guerra, i va viure un món amb molta disciplina, molt ferri, amb molt de dogmatisme, molt de domini religiós, que la religió, jo crec que més que ajudar a viure millor, ajudava a tenir por, a viure un por. Això és el que compten els de la seva generació. Però va tenir una tia que era bibliotecari i
jo dic, tu molts de llibres, podeu imaginar els llibres de fa 80 anys, quins devien ser, però era llegir, i altres dies que feien treballs manuals i la mare mateix, i tot això el va condicionar. Ell un dia me deia que a casa seva qui realment teves d'aquell any, qui realment marcava totes aquestes coses eren les dones. És a dir, a casa seva no, la seva família. Que les generes realment eren les que tenen el bacallà i marcaven objectius. Si bé estava molt content de son pare perquè era el que rompia la disciplina i que deia des d'idea que podia anar al cine, malament no fos tolerat, perquè si anava al cine veuria món i aprendia coses. Bé, aquell jove va començar a llegir, naturalment en castellà, i en un moment determinat va començar a escriure també en castellà, com ho va fer en Jaume Vidal Calell, com ho va fer en Guillem de Faig i com ho feia tothom, no hi havia alternativa, no ja perquè estàs prohibit publicar en català, que estava, sinó perquè no hi havia llibres, no hi havia possibilitats, fins que tota la seva generació, almenys els que van escriure, els que han anomenat, van entrar en consciència que tenien una llengua, una cultura, i tots ells van ser després d'una fidelitat absoluta a aquesta llengua i a aquesta cultura. Ara, el caràcter, jo crec que va condicionar molt la seva obra, perquè en Miquel Àngel no s'escrivia d'una forma rigorosa, lenta, demorativa, exacta, no és que només escrivís, és que ell parlava, és que ell pensava d'aquesta manera. Per tant, ell el que va fer va ser fer el que sabia fer, però dur-lo a el nivell més alt d'exigència, perquè no és el mateix una afició per passar gust que una cosa que fas per transcendir, per comunicar-te amb els altres, que ha de ser útil a les altres gent, és dir, que un futbolista se pot permetre ser dolent, simplement, o ser normal, se pot permetre fallar. Que un escriptor, un artista en general hauria de ser, però un escriptor no podria fallar, hauria de fer bé al 100%, segons les seves possibilitats, naturalment, ningú és igual. I ell sempre va escriure seriosament, sempre va escriure fent molt de treball, dedicant-hi molt de temps, moltes hores, corregint, fins que creia que l'assumpte estava més o menys controlat. És a dir, una part de tot això faria referència al rigor i a la quantitat de feina. De jove va viure molt tormentat per la religió, per pecats, sobretot els temps de l'adolescència, i fins que després se'n va desfer. Ell va deixar de ser un home religiós, però no va deixar mai de ser un home litúrgic. La litúrgia, tant de l'església com d'altres coses, li intentava dir l'escenificació des de l'òpera fins a una festa, el que fos, li agradava trobar que en moltes coses de la vida s'hi pot parlar cerimònia, i la cerimònia és una forma de decorar tots els actes. Bé, a més del concepte religiós, estem parlant dels 12 anys, 13, tenia en aquell moment la por terrible de morir-se. Com que hi havia hagut altres escriptors que havien mort tísics o de tuberculosi, i no escriptors, aquella gent que ara no havia arribat la penicil·lina, per tant la gent moria d'afeccions pulmonars, ell durant uns anys va creure que se moriria. Va resultar que no tenia res. La que ara diuen una malaltia psicosomàtica. Sí, va tenir una malaltia de ranyó que li va causar molt de problemes perquè mètodes mèdics no eren com ara, ni la cirurgia ni l'anestèsia, i tot això el va condicionar en el sentit que se va retreure a dins ell mateix i va haver de cercar refugi en literatura perquè a temporades no tenia moltes ganes d'exterioritzar-se. Però sí que tenia amics, ell tenia un concepte de l'amistat. Una cosa era que algú
li pugui caure bé, li pogués caure bé i ell era correcte amb tothom. Jo el record fins i tot d'antes de conèixer-lo, i era una persona sempre educada, que duia l'educació posada com si fos un traje. No ho feia perquè era bé, és perquè era així. Però després sí que tenia la lleialtat als seus amics, i aquí ho n'hi ha bastant. I donava una gran importància a tenir pocs amics i molt de coneguts, els quals apreciava, però no eren exactament amics. I els seus amics ell tenia una espècie de pacte, digues-li tàcit, però bilateral. Ell era amic d'una persona, no era amic d'un grup. Podien sortir amb un grup, en certa generació, que hi ha Toni Cocoví, Miquel Riera Busquets, en Joan Amec, qui ja no és, Miquel Llebrés, Stephen Poi. Bé, tots els d'aquella tropa van ser amics tota la vida, però ell tenia un llaç personal amb cada un d'ells. I també li passava després amb gent de generacions posteriors, amics seus, artistes o escriptors, com en Joan Riera Ferrari, que és aquí, amb la qual tenia un efecte molt especial, però un efecte molt personal, no de grup, sempre de persona. Ell era, en certa manera, tímid, quan no coneixia la gent. Això el podria mostrar com a distant, però no era. Distant no era, vull dir, era molt hospitalari. Moltes persones que van anar a casa seva se'n deuen recordar que van ser ben rebudes, sempre va rebre bé la gent, i va fer amistat amb alguns escriptors. Jo crec que tenia bona relació amb quasi tots, amb tots els que coneixia, però amb això també seleccionava perfectament. És a dir, els amics eren pocs, els coneguts eren molts. Després podríem parlar de la seva militància política. Ell era un nen de la guerra, per tant va ser educat en l'educació nacional catòlica que hi havia en aquell moment. Va ser regidor de l'Ajuntament i l'allat del sindicat vertical. D'això en va sortir de l'Ajuntament antes de tenir consciència política de llengua i de cultura, simplement per una qüestió d'estètica, perquè trobava hi havia reunions que eren desagradables, grolleres, i simplement va dir jo me'n vaig. Ell va fer feina en cultura, que van posar noms de carrers que tenen nom d'escriptors, de pintors i coses així. Però va fer poca cosa i se'n va anar. I del sindicat també se'n va anar més endavant, perquè hi havia un escriptor i activista que molts l'heu conegut, que és en Pep Maria Llompart, que era funcionari de l'Estat, i li demanava que no dimitís, que no se n'anés, perquè necessitaven mantenir la gent de cultura allà als claus, perquè si no el règim els substituiria aviat per gent jove i no interessava. A pesar d'això, no va poder aguantar ja molt de temps i entra en consciència que ell té una pàtria, i la pàtria és la literatura d'aquí. Per tant, la pàtria seria aquí, i la literatura d'aquí, la cultura d'aquí, i a partir d'allò no va escriure mai més en castellà ni en cap altre idioma. No va escriure literatura de creació, perquè tothom pot fer una nota, pot omplir un formulari, com podem imaginar, però la seva escriptura va ser única i exclusivament en català. I això que quan va destacar i va tenir premis importantíssims, va tenir ofertes per editar directament en castellà i no ho va voler fer mai. El règim d'aquells temps, inclús de la transició, li ha anat molt bé tenir un escriptor català que d'alguna manera se passés en part del castellà, com ara va fer en Carme Riera, com va fer en Terenci Moix, i és una qüestió de llibertat personal i molt digne escriure. En Miquel Àngel no va voler escriure en castellà, sí va voler que li traduïssin els llibres en castellà, perquè és un idioma com tots els altres, com llegir volgut, el xinès i l'anglès, i s'ha de dir que ell no tenia cap aversió a la llengua castellana
perquè era la llengua que ell culturalment havia mamat i havia estimat i coneixia molt bé la poesia castellana. Per tant, no és una qüestió d'aversió, sinó de reafirmació de lo que li tocava fer. I a partir d'aquí crec que no he de ja més centrada. El que faria seria, perquè també vos parlarà més de la novel·lística, seria llegir-vos alguns fragments de poesia perquè, per lo que hem dit al principi, que l'important d'un escriptor és la seva obra. I per tant, us donaré un flash, no llegiré poemes sencers, només flashes, perquè els poemes sencers serien llargs i de vegades són mal de seguir. El primer vers que vos llegiré és molt senzill i diu així: t'estim però me'n fot. És un vers molt conegut, molt de vosaltres l'heu sentit altres vegades i però va ser una innovació total quan va sortir. El primer llibre de poemes que va publicar, no record quin any era, va dir als anys 60, l'any 60, sí. Se va publicar l'any 65 però l'havia escrit l'any 60. T'estim però me'n fot és el preludi de tot un poema i de tot un poemari de que, clar, me'n fot de les conseqüències que pugui dur el fet d'estimar, però comença amb un vers sorpresa. Ell va conrear molt la poesia amorosa, que sempre escriu en primera persona i emplea una musa que és Nai, que això el va agafar dels gallecs, més tard ja n'hem parlat per Derriten, perquè la musa li permet, clar, declarar-se de la forma que vulgui i si bé això li va servir en el primer llibre per donar forma a una idea amorosa que podria ser abstracta, en tot cas plural, que seria ara mal de dir, segueix utilitzant Nai com a musa estimada a tots els llibres posteriors. Parlant de poesia amorosa, us llegiré dos versos més. M'és prou veure un trosset de pell plorosa per quedar-me enrompat tota la vida. I un altre. Ai, si fos prou morir perquè ho veiessin, t'hauria d'estimar el de sang dels altres. A ell li interessava molt la relació personal, primer la relació amorosa, però també hem parlat d'estètica, li interessava el concepte de bellesa i va escriure un llibre que seria La bellesa de l'home. I comença dient que la bellesa de l'home és que crea bellesa. És a dir, que quan diu l'home parla en genèric, vol dir l'home i la dona, l'ésser humà. En aquell temps s'empleava molt l'home, en Blake també l'emplea, i supos que és una qüestió generacional que avui corregiríem un poc i ja hi diríem els éssers humans, els homes i les dones. I aquí també ho llegiré dos petits fragments. Havia quedat fundat el concepte de bellesa i sentir l'alegria de mirar amb els ulls nous la pedra, el càret, el núvol, la línia prodigiosa que fa perfil i representa la glatidora llunyania del cosmos. Aquesta actitud glatidora llunyania del cosmos, aquest equilibri, aquesta serenitat i aquesta categoria no ho trobam en quasi cap poeta. Un poc més endavant, també un fragment diu: palpant amb una saviesa dels dits heredats del temps de l'altre fang. Que ell compara, palpant amb una saviesa dels dits heredats del temps de l'altre fang. Parla de la fam d'esperit, de la fam del desig, i la compara amb el temps que hi havia fam física, la necessitat de menjar. I també ens parla d'aspectes negatius com la mort, plorar, estimar. Per això encara era jove i encara no havia arribat a tenir una gran por a la mort, perquè diu: la mort és rodona i res més, plorar ve cap avall i res més, estimar cau entre el ponent i el fred i res més. Tot s'acaba. Però no ho diu en tragèdia encara, fins que arriba més avall. Vull fer també una petita aturada a la guerra civil.
ell era d'una família nacional catòlica, com us he dit, i sabia perfectament, no ho sé, però sabia en part que la seva família estava a un bàndol, havia estat a un bàndol. Això no va fer que ell intentés justificar ni la seva família ni tots els altres manacorins que per catolicisme o per ideologia van estar al bàndol franquista, no els justifica mai, ni les novel·les que ja en parlarem com a Subtrava, ni els poemes. En Miquel Àngel era un home que vivia bé, se li podria dir un burgès, possiblement d'ideologia molt oberta, d'ideologia liberal progressista. Ara, la seva obra és una obra que seria perfectament homologable amb una esquerra social claríssima. Jo diria que la seva escriptura, que és escriptor més d'esquerres que ha donat Manacor, com a escriptor, encara que com a persona no hi devia ser vida exactament igual. Aquí conta un poema que dedicava a en Rafael Alberti, cultura castellana, se van conèixer, li conta coses que havien passat a Manacor i diu així: havia començat a ocórrer que de nit els afores, on de dia era fora vila en cabres, i compareixien en pentes uns homes ombrívols, els qui de forma sobtada els pegava per morir de drets, i tot per un no res, per una quantitat de plom insignificant. És una denúncia claríssima dels assassinats que se varen produir. I també de vegades denuncia el poder vora la cadira del que sí, des de la qual es quadriculen la fe i la fam en tiraratges, i més en fan denuncia el polític mal gesbat d'espinada, el jutge compromès, la d'aquí es mira i quan es mira ens fitora dins l'ull. És un home que no tot és poesia amorosa, encara que gran part de la poesia ho sigui, sinó que té una part de poesia social i una part de poesia molt reivindicativa. I que veuré, perquè si no ens haurem de fora, pegaré un vot ja al final, i és que sempre he pensat que ell, que va morir de càncer, s'havia fet una revisió completíssima fa poc temps i no havien trobat res. Jo sempre he pensat que sí que l'havien trobat, és a dir, que ell, que havia estat somés una intervenció quirúrgica 4 o 5 anys antes, que ell era l'únic que sabia que tenia alguna cosa, perquè la mort surt dels seus darrers llibres i era antes de desfermar-se el càncer oficial. Això és una teoria que potser no compartiran els que el varen conèixer, però el va escriure. I diu, per exemple, mentre abans, cap a l'ombra fresca de la mort, la claror que us don cercant-vos em dóna pa i tallada de llum. Per mort de vosaltres, la vida és la vida i ja som com som. Entre tots, sumau Déu. I el darrer, que és del pis de l'abadia, diu: enguaitar pel balcó, he estat a temps de veure per un instant molt breu, però prou per dolmar-me l'espectre de la mort tombant la cantonada. I aquest llibre va ser el darrer que va escriure i va servir com a una espècie de testament literari i humà. I res més. Moltes gràcies per escoltar. Aquí en qualitat d'admirador de l'obra de Miquel Àngel, no són cap tècnic, ni cap expert, ni res que s'hi sembli. Segurament hauria estat més honrat si hagués vengut amb una guitarra, però amb en Bernat varen trobar que avui no era el moment. Bé, jo crec que estaria bé fer un resum, mencionar els premis que va guanyar, les lectures, o sigui, les novel·les que va publicar, etc. L'obra d'en Miquel Àngel per jo té dos
dues parts ben clares, que són les 4 primeres, les altres dues, i a part 2 reculls de narracions curtes que va fer. Les 4 primeres són Fuita i martiri de Sant Andreu Milà, que la va publicar l'any 73, Mori quan cal, el 74, que va guanyar el Premi Sant Jordi, importantíssim, L'endemà de mai, del 78, que va ser Premi Nacional de la Crítica, Panorama en dona, de l'any 1983, que va ser Premi de la Crítica Serra d'Or de novel·la. Ja és res. Aquestes 4 novel·les formen una unitat, un cicle. La primera d'elles, Fuita i martiri de Sant Andreu Milà, introdueix algun personatge que llavors té continuació en les altres dues, Morir quan cal i L'endemà de mai. I Panorama en dona vendria a ser un episodi lateral que completa informacions donades en les anteriors novel·les. Tot plegat, uns fascinants personatges, Andreu Milà, l'amo en Cosme, Madame Dreva, el fill d'ambdós, que no té nom a la novel·la, l'oncle Jaume, la guerrillera, la copet jove, la Gabriela, tots ells situats en paisatges més o menys correals, però mítics, de la ruralia mallorquina, el Pedregar, el Barranc, l'Almonia, la Vinyola. Després, conclòs aquest cicle, va pegar a un brutal estudi de la bellesa, per això impressionant, que va ser Els déus inaccessibles, l'any 87. I llavors ja aniríem a la seva darrera novel·la, la que fa 6, que va ser Illa Flaubert, de l'any 1990, que va guanyar el Premi Josep Pla, el Joan Creixells i el Premi Nacional de la Crítica. Ja és igual. Després, els 2 reculls de narració curtes en va publicar un l'any 79, que es diu La rara anatomia dels centaures, i un l'any 95, que se diu Crònica lasciva d'una decadència. Va guanyar altres premis, per exemple, jo he hagut de mirar per internet perquè no me'n recordava, però sé que he vist que en el 89 li donaren la Creu de Sant Jordi, en el 91 a Ciutat de Barcelona i llavors ja l'any 2008 el Premi Ramon Llull. Bé, un currículum d'escàndol. Els crítics han qualificat l'obra de Miquel Àngel Riera de absolutament personal, unitària, densa, bella, sense concessions d'aquest tipus i de qualitat sempre ascendent. Temàtica: la vida, el pas del temps, la soledat, la bellesa, el sexe, la religió, la violència, la convivència, la bellesa, la decadència, la mort i la remota possibilitat de perdurar. En l'obra de Miquel Àngel Riera hi predomina un pessimisme vital propi de l'existencialisme. Els seus personatges viuen un ambient de crueltat que moltes vegades són ells mateixos qui el provoquen. I més que moralitzar o fer crítica social, jo crec que Miquel Àngel intenta aprofundir en la dimensió psicològica d'aquests protagonistes. Hi predomina també en l'obra de Miquel Àngel Riera un naturalisme rural absolutament atípic que no té res a veure amb el costumisme i que fa servir com a rerefons d'un tipus de tragèdia que en els nuclis urbans es dona d'una altra manera. Bellesa. Ell tenia un concepte hel·lènic de la bellesa grec. La recerca de la bellesa no és sols un propòsit estètic, sinó ètic. Això és molt del Renaixement. La raó última de l'estètica, que és l'afany d'equilibri, d'harmonia i d'unitat, és una actitud moral, és a dir, ètica. Però en la seva obra no fa referència sols a la bellesa espiritual idealitzada, sinó també a la bellesa física, tocable, humana, la que ell, com ell deia, la que tenen els cossos vius. Jo crec que Miquel Àngel és un humanista, un renaixentista neoplatònic en el sentit que col·loca l'homo en el centre de l'univers. L'homo, la naturalesa humana,
és el motor i l'eix de la seva producció literària. Ell mateix ho diu: la finalitat, la natura, el destí de l'art no es poden entendre sense el concepte d'homo, escrit sobre l'homo i per l'homo. I l'homo és un ésser bell que crea bellesa. A un poema afegeix: escriuré l'evangeli de l'homo segons l'homo. És també hel·lènica, crec, la concepció tràgica que tenen les seves històries, que esdevenen autèntiques tragèdies clàssiques. Com en les tragèdies, els personatges de Miquel Àngel Riera són éssers turmentats amb impulsos gairebé irracionals que xoquen sovint contra el món de la normalitat. Només en les narracions curtes es permet Miquel Àngel introduir qualque toc d'humor. 16. El comportament sexual del personatge de Miquel Àngel moltes vegades és problemàtic, per no dir sempre. Turmentat, fins i tot quan es practica dins l'ortodòxia del matrimoni. I quan es fa fora del matrimoni, sol anar emparentat amb la frustració, la ira, la venjança i, fruit de la forta influència de la religió catòlica, provoca en els protagonistes un sentiment de culpabilitat. D'altra banda, Miquel Àngel, d'una manera bastant sofisticada, defensa la possibilitat d'un goig sexual aconseguit a través d'un plaer estètic, sense la realització de l'acte, una mena de reacció sexual derivada de la contemplació de la bellesa. Religió. A les seves novel·les representa l'ordre, l'equilibri. Es pot entendre com la capacitat de les persones per establir lligams amb les altres persones. Miquel Àngel, en les seves novel·les, divinitza tot el que pertany a l'homo. La famosa frase aquella, la divina carn humana, de Trojanià. Dolor. Els protagonistes es topen amb el dolor a través d'un acte de trencament vital, un canvi violent que els descentra. Aleshores, cerquen una mena de salvació que moltes vegades només aconsegueixen morint o